representants del pubillatge que ens acompanyen aquesta nit. Són persones vingudes de molts indrets diferents de Catalunya. Tenim entre nosaltres violentament i exploten dintre meu, adolorint-me, foradant-me. Pots entendre el mal d'un so tan banal. Tot el que volia, tot el que calia, ho tinc als braços. Les paraules innecessàries tan sols poden fer mal. Fetes per trencar-les, sentiments profunds per l'estat absurd. Els plaers queden com les penes, cauen en l'oblit, mots sense sentit. Tot el que volia, tot el que calia, ho tinc als braços. Les paraules innecessàries tan sols poden fer mal. I ara sí, ha arribat el moment que facin entrada els representants de Porreig. És un gran plaer anunciar-vos la Pubilla de Porreig 2009, Marina Bertran Comelles. La Dama de Porreig 2009, Miquel Puigpérez. La Dama de Porreig 2009, Aina Santa Susana Sunyer. I el Sabrí de Porreig 2009, Ferran Altaviva Bertran. Els acompanya el senyor Toni Pérez i la senyora Montserrat Comema, delegats del pubillatge del nostre poble. La Deu de Porreig 2010, Arnau Rubio Casadesús. La Dama de Porreig 2010, Laura Escudé i Bonveí. I el Padrí de Porreig 2010, Pere Quintas Carrió. Els acompanya l'alcalde de Porreig, senyor Toni Quina. Qui ho hauria dit que un any de pubillatge passa tan ràpid? En aquests 365 dies hem viscut moltes experiències arreu del territori català, representant el nostre poble, Porreig. Des de petites baralles amb el Toni Pérez, fred a Porreig i a fora, molta calor al Maresme, dies de ressaca després d'una nit com la de festa major a Porreig al Santuari de Montserrat. Des de la mateixa primera sortida a Vià, ara farà gairebé un any, on tot i no conèixer pràcticament ningú, de seguida ens vam sentir acollits al grup, fins avui mateix, la nostra darrera sortida com a representants de Porreig, amb un pavelló ple de gent, com fa un any a la plaça. Amb la diferència que ara totes aquestes cares que fa un any ens espantaven una mica i ens esperaven expectants s'han convertit en un munt de cares conegudes que en alguns casos han fet molts de quilòmetres per arribar al nostre poble. Marta, Arnau, Laura i Pere, gaudiu al màxim d'aquesta nova etapa que comença avui mateix i que encara que us sembli que un any és molt curt, es fa... que un any és molt llarg, es fa molt curt. Us recomanem que la mandra no us venci i aneu a totes les sortides que pugueu, que comenceu avui mateix a conèixer aquesta gent que va vestida com vosaltres. Però sobretot no ens podríem oblidar de donar les gràcies al gran Pérez i a la Montse, que ens han ensenyat de prop com és el pubillatge i el que representa. Ens han portat amunt i avall del Llobregat i ens han abastit de pins quan ha fet falta i moltes altres coses. Sens dubte, estem orgullosos d'haver tingut uns acompanyants com ells, entregats a la cultura, a les tradicions i al seu poble. A part de donar gràcies, també volem demanar perdó per si algun cop hem decebut o no hem pogut assistir a alguna de les sortides,
però ja se sap que els joves hereus, pubilles, dames i padrins són la gent implicada en els nostres pobles i cosa que fa que sovint tinguem altres compromisos. Visca Puig, visca el Berguedà, visca el pubillatge i visca Catalunya! Lliure! Les noies i els nois més votats i que han acceptat el càrrec i per tant són escollits com a representants del pubillatge 2010 són Fadrí, Pere, Sitges i Carrió, Gama, Laura, Escuder i Bonveí, Hereu, Arnau, Rubio, Casadesús, Pubilla, Marta, Saez i Beas, Ara s'estarà l'entrega dels diplomes. Dic Marta, tinc 17 anys, estudio segon de batxillerat aquí a l'Institut de Porreig. Les meves aficions són el bàsquet, la música, toco el violí i el saxo i canto a la Polifònica de Porreig. Jo em dic Arnau, tinc 17 anys, també estudio aquí a segon de batxillerat a l'Institut de Porreig, també jugo bàsquet i estic molt content de ser de Porreig i que estigueu tots aquí en un dia tan especial com aquest. Gràcies. Jo em dic Laura, tinc 17 anys, també estudio segon de batxillerat científic aquí a l'Institut de Porreig i, com la pubilla, des de petita faig música, toco el piano i el saxo i també m'agrada cantar i també canto a la Polifònica. Catalunya, estudiant Sistemes i Tecnologia Naval i, m'agrada molt estar aquí formant part d'aquesta nit tan especial i donar-vos molt les gràcies per assistir a aquest acte tan especial per mi. Moltes gràcies. Bona tarda. Demostrem que la nostra cultura i la nostra tradició segueixen vives i que hi ha un jovent fort i compromès que lluita per preservar-les. Un jovent que no resigna a perdre la seva identitat i que segueix treballant a contracorrent per atorgar la dignitat i la llibertat que aquesta terra mereix. Han estat molts anys de lluites i fracassos, molts anys de derrotes i plors, de fer un pas endavant i dos enrere, però amb la suor i les llàgrimes dels que ens han precedit hem regat l'arbre de la llibertat que ara creix amb força renovada i cap sentència ni cap govern estranger podrà frenar els anhels d'aquest poble que legítimament reclama la llibertat de ser. Només cal que ho observem amb atenció. El LibDAP per la independència de Vic ja té més de 17.400 comentaris d'internautes, molts de positius, d'altres que entre línies de patriotisme ens deixen verds i es mofen dels nostres ideals. Les entrevistes de diferents diaris digitals, una en especial, estan plenes de comentaris en contra dels entrevistats catalans que s'atreveixen a parlar. Parlo en primera persona. 200 individus van fer palesa la seva ràbia en contra de la meva figura de pubilla de Catalunya 2010. 200 comentaris que van ser permesos pels administradors del diari digital i d'altres que van ser eliminats per parlar en majúscules, per dir les coses clares. Manipulació evident. La premsa no és lliure.